La música, la festa, però sobretot el cine, van inaugurar a nit passada la 7ª edició del Mèdit. Com sempre, les parets històriques de la Catedral de Menorca van fer de pantalla per la projecció del film que ha obert el Festival Cinematogràfic. La màgia va posar-la l'actriu protagonista de la pel·lícula Banda de Fills, nominada al Premi César, que va enamorar el públic. L'experiència m'ha encantat. A més, no som l'única debutant del repartiment. Les altres atletes tampoc no són actrius professionals, així que ho hem posat en comú i estem francament contentes d'estar en aquest projecte. Avui de matí, Fernando Colomo, David Trueba i Pep Bonet han estat els protagonistes del Mèdit Accions, una secció del festival que plega a l'ombra d'un jardí professional del cinema en una tertúlia oberta al públic. Els cineastes han debatut sobre les repercussions socials del cine. La gente juzga a los demás con demasiada facilidad, la gente con ver la cara de alguien o el aspecto se atreve a decir quiénes son, ¿no? Y yo creo que el cine juega una baza muy importante en eso, que es el de conseguir hacerle ver a la gente la complejidad que hay detrás de cada persona. Detrás de muchos conflictos no hay solo buenos y malos. I avui vespre dues sessions simultànies, curtmetratges mediterranis al claustre del seminari de Ciutadella i mentrestant a la catedral es projectaran els 9 curtmetratges fets a les illes que concursen a la secció Curbalea. Els films seleccionats podran veure's pròximament a IB3 Televisió.